Primer travessar el seductor i perillós cant de les sirenes, després els esculls de Scylla i la terrible Caribdis, i més tard l'illa del Sol, on va perdre tots els seus companys. I així, sol, impulsat pels déus, una nit arribà fins a l'illa d'Ogygia, Eivissa, diuen, melic de la mar, on viu la nimfa Calipso, que enamorada d'ell el retindrà la força. I us he de dir, amable públic, que també el cuidarà i l'estimarà moltíssim, tant que li oferirà la immortalitat, si accepta, això sí, quedar-se amb ella per sempre. Ara, tornar a casa ja no és possible. Ulisses té la temptació d'esdevindre immortal. Assegut en una roca, sol i trist, plora mentre mira la mar infecunda. Mentrestant, Atena, la d'ulls d'òliba, ha convocat una assemblea a l'Olimp i el sol està a punt de tremolar. Ara em trobe sotmès a l'amor de la dea amagada que em vol fer immortal. Mar enllà mira ben trist la claror d'un sol inassolible. Embrolla una llàgrima i m'acarona la pell. És la nostàlgia, el dolor del navegant perdut en el melic del mar. Els déus se n'adonen i li manen a la nimfa: has de deixar-lo anar. Ulisses no pot seguir amagat més temps, ara que el sol vermell comença a tremolar. Quatre troncs m'ajuden i construïm junts un nou rai. I després d'una nit en blanc, de lluna plena i mar d'argent, m'empeny fort mar enllà. Com un heroi i així renuncia a ser immortal. L'aurora aparegué amb els seus cabells daurats, m'empeny plorant mar enllà. I d'aquesta manera, Calipso, la
deessa gloriosa, filla de l'Atlas, plorant, el va acomiadar després d'haver-lo rentat i haver-li posat vestits perfumats. Li va donar pa i vi dolç i li envià un ventet agradable, lleuger i propici. Ple d'alegria pel vent, Ulisses va estendre la vela i obeir allò que ella li havia dit. Fer el camí de la mar mantenint sempre l'ossa, que alguns anomenen el carro, a l'esquerra. Aleshores Posidó es va omplir de ràbia i va agitar la mar amb tempestes. Va fer caure junts a violència el xaloc, el migjorn, el ponent, la tramuntana nascuda de l'èter, alçant grans onades. En aquell punt s'afluixaren el cor i les cames d'Ulisses i ple d'angoixa li digué al seu propi esperit generós: «Ai, dissortat de mi, i què podrà encara passar-me? La mort ja s'acosta, segura». Però la filla de Zeus, Atena, la d'ulls grisos, pensà una altra cosa. Va barrar el camí per als vents de tempesta i els va ordenar a tots aturar-se i anar a dormir. Sol s'hi deixà un veloç vent del nord i aplanava les ones fins que Ulisses, de raça de Zeus, arribà a un territori remot pròxim als déus.